febrero. Hi ha dos símbols molt clars de la fertilitat del seguiment de la vida. Un és la corda, l'altre és la poma. Fixem-nos que a cap conte no surt una poma que pengi d'un fil. En canvi, la nostra vida sí. I el que sí passa és que quan algú menja una poma, sovint li canvia la vida. Benvinguts a l'Eva. Amb el fil entortolligat en una bitlla, es podrien lligar de mans i peus mitja dotzena d'explotadors. Però el fil és molt prim i només subjecta subtilment i eficaçment els explotats. Un conjunt de fils ben trenat és una corda. Les cordes donen per molt. La humanitat és una corda. Nosaltres som una corda, un fil. Fixeu-vos que parlem del fil de la vida, del fil de l'ànima, del fil de plata, del cordó umbilical, del fil que porten les parques, que el tallen o no el tallen. Hem dit que hi ha un fil d'aire, un fil de llum, un fil d'aigua, tot és un fil, tot és un fil, cordons i vetes, tots estan lligats a mans i peus a vegades. I les coses es tracta de desnuar-les, o nuar-les, a vegades el problema és nuar-les. Mireu, dona per molt la metàfora dels fils. Això és espart. L'espart, fixeu-vos bé, funciona de la següent manera. Quan heu de començar una corda, un cordill, agafa uns pins d'espart, això se'n diu l'ungla, això se'n diu la punta, els poses així, una ve baixa, agafes els d'una banda, els cargoles, i els passes a l'altra. I així es vas fent cada compte cargolant només una vegada. El fet de fer corda és un fet rutinari, és un fet constant. De vegades sembla un ensenyament banal i sense cap mena d'interès. És com fer un puzzle. Cada peça, per ella mateixa, no té cap interès. Totes juntes fan un conjunt diferent. És l'estructura, és el conjunt, és el tot, el que justifica cada petita peça. Com amb els homes, amb les famílies, amb la vida, en els efectes i en els contes i les històries. Els contes tenen trames, tenen fils, es perd el fil, es perd la trama, s'anuda. Penseu que el llatí, text i tèxtil, venen de la mateixa paraula antiga, que és textum. És a dir, el text que fan els homes, on viuen, és el mateix teixit de la vida que van teixir les parques, és a dir, aquelles línies, una línia, darrere l'altra, darrere l'altra, darrere l'altra. Això de fer la corda, si us hi fixeu, m'acosto perquè ho veieu millor, veieu, és una hèlix, un positiu i un negatiu. Clar, això hi ha dues maneres de veure-ho. Un és el punt de vista optimista, que seria dir, mireu, quan aquest que és aquesta banda passa a l'altra, passa a l'esquerra, s'aguanta. I un amic que em diu, mira, aquell que oprimeix, aquest està oprimint, quan passa a l'altra banda és oprimit. Aquell que oprimeix és oprimit. És com una roda de la fortuna. També hi ha el pessimista que diu, no, no, els que tens a l'esquerra, si els colles i els dones calés i els poses a la dreta, s'hi queden. Les històries, al cap i a la fi, també són un punt de vista. Nosaltres el que farem ara serà explicar-vos a l'Eva unes quantes històries. En aquesta història sortiran fils, cordes i trenes. Alguns tenen un bon final, els altres es tallen.